La solidaritat amb el poble valencià a Castelló d'Empúries s'ha fet evident aquest cap de setmana amb múltiples iniciatives, tant d'empreses privades com entitats, per recollir material i aliments i enviar-los amb camions cap a les zones més afectades per la destrucció de la Dana. Alguns d'aquests punts de recollida han estat Empúria Brava, el Minigolf Carmansó, que tant dissabte com diumenge ha habilitat un espai per recollir menjar, aigua, roba, productes d'higiene personal, pinso per mascotes... A la ferreteria Julián també s'han mobilitzat i estan recollint material per netejar carrers i cases inundades. El centre històric, el centre Samidi Yoga, ha obert portes per recollir les donacions dels veïns i Càritas Parroquial també està recollint diners per fer arribar als afectats. La comunitat francesa ha fet una crida perquè també es facin aportacions econòmiques a través de Secours Populaire. D'altra banda, Revolta Pagesa, que en un principi recollia el material a la cooperativa agrícola de Castelló d'Empúries, ha centralitzat el seu punt de recollida al centre cívic de Vilanova de la Muga fins aquest dimecres. Pel que fa a les escoles, també han volgut posar el seu granet de sorra per ajudar els damnificats de la Dana i avui comencen la recollida de material escolar, jocs educatius i contes en punt de recollida a l'escola Ruiz Amado. L'Ajuntament de Castelló d'Empúries també s'ha volcat amb totes aquestes iniciatives solidàries, posant a disposició de qui ho demani les furgonetes i els conserges per traslladar el material recollit fins als camions que es desplaçaran al País Valencià. D'altra banda, qui no pugui anar a qualsevol d'aquests punts de recollida, l'Ajuntament també ofereix el pavelló per poder dipositar les donacions. Només afegir que la resposta ciutadana a totes aquestes iniciatives està sent extraordinària, ja que ha estat molta la gent que s'ha acostat fins a aquests punts de recollida per fer les seves donacions.